Aquests canvis de direcció de la zona de la Font Nova, carrer Zulejera, carrer Molinou, etc. En Nadal del 2012 se van produir aquests canvis sense que ningú dels veïns ho sapiguera, i a més pensem que el més trist de tots és que se van produir sense haver parlat amb el veïnat, perquè realment si tu parles amb els veïns jo crec que ningú està d'acord en aquests canvis que s'han produït. En febrer d'aquest any, de 2013, vam aprovar una moció que la vam presentar el grup Compromís i nosaltres, en el qual se sol·licitava fer un pla local de mobilitat urbana i fer un consell sectorial de la mobilitat urbana, d'altres coses per a que estudiara i que donaren l'oportunitat de almenys preguntar-hi als veïns encara que els canvis s'havien fet sobre què pensaven d'aquests canvis. El 9 de juliol van presentar el grup municipal socialista més de 150 firmes al respecte, de les quals quasi totes són gent que viuen en aquesta zona. Quan dic gent que viuen en aquesta zona m'he de referir que no hem estat al camp de futbol per recrear firmes d'una zona de aquella zona en concret, sinó que és gent que viuen en aquella zona que estan totalment desacord en aquests canvis de direcció. Sabem que en menys de 2 anys que s'han fet aquests canvis, en el cruce del carrer Molinou en carrer Zulejera s'han hagut ja 2 accidents, no han sigut graves, però s'han quedat 2 accidents. De fet, almenys d'un no consta que la policia local té constància d'ell, perquè a més avui personalment jo ho he preguntat i m'han dit que sí, que per almenys d'un sí que saben que tenen constància d'ells i per tant suposa llegar a un partit de la policia, i per tant jo no sé on estan les millores, des de luego. Entonces la pregunta és molt simple. Fan compte de convocar el Consell Sectorial que vam aprovar per parlar d'aquests canvis? Fan compte d'escoltar els més de 150 veïns que han presentat les firmes? I més quan es va canviar sense parlar amb ningú? Però és que després, clar, la gent pregunta si se podrà fer alguna cosa, si se farà alguna cosa, jo crec que un plenari és el lloc més idòneo per a dir senyores, és la decisió que ha pres l'equip de govern, no va canviar res al respecte, ja podem presentar firmes, ja podem fer el que vulgueu, o sí que hi ha possibilitat que s'estudi i se reconsideri aquests canvis que se van dur a terme ara fa just un any. Després, ja contestant-li al senyor Falomir sobre el tema del canvi de direcció com a regidor de policia local, mire, jo crec que és un tema que vostès l'han agarrat ja com una cosa molt personal, ja una cosa important per vostès. Jo crec que, mire, les firmes sí les vam rebre, 150 firmes, nosaltres respetem, però en una absoluta pulcritud en l'opinió de la gent, evidentment, però moltes vegades atenent a unes paraules del senyor García en una de les tantes comissions de portaveus, és a dir, que un govern a vegades estava prendre, el govern té que prendre decisions, aquella se va prendre una decisió. A veure, no sé, està clar que un govern té que prendre decisions, però també té que escoltar els ciutadans, perquè al final és qui representa. Ja no se tracta de si és un tema personal, si es crea molèsties a la gent o no, perquè al final la gent, quan vas conduint, tot igual a 50 metres que 100 més perquè vas conduint. Vull dir que és una cosa molt lògica. A veure, jo ho dic des del punt de vista de que ha passat quasi un any des que s'han fet aquests canvis de direcció i la gent encara està... Però a mi me pregunten personalment, bueno, com està això? Això canvia o no canvia? Per què? I a més, jo ho dic, l'eixida del carrer Molinou, el cruce de la Zulejera, encara que estiguin les pilles, perquè les pilles sempre hi ha un graciós que li pegues al cotó. No m'he enfocat on t'he d'enfocar, és perillosa. I ho he dit, jo he vist que hi ha hagut 2 accidents i més, volia anar a la policia i me pregunté, ¿vos consta que hi ha hagut 2 accidents? I diu, un almenys sí. Van dir, jo també no vaig cridar a la policia perquè van ser coses graves. Coses graves no dic que no va ser grave, però van haver topetons. Per què? Perquè els cotxes, vale que els cotxes a mi no van a la velocitat que toque, però és que s'ha quedat un punt que ho dic en sèrio, és perillós, perquè antes de que hagués quedat de l'altre costat i que a aquest costat no s'aparquen cotxes, o s'aparquen, vull dir, a la part d'enfront no s'aparquen cotxes, la curveta que ve de dalt, tu la veies, és que ara no la veus, perquè nosaltres el morro fora no veus el que ve de dalt. I moltes vegades està fijant el de dalt i no mires el que ve de baix. I si ho dic és perquè quasi tots els dies passa per ahí. No ho dic per dir-ho, sinó no ho diria. Si va com l'altre... No, però i si així, a més, si el senyor Ros i el nostre nota de premsa sap que sobretot fem incís en aquesta eixida perquè és superperillosa. I no ho dic jo perquè passa tots els veïns, sinó que nos ho diu molta gent. I el problema més requerit és que han hagut alguns problemes al respecte. Entonces, jo no dic que el plantejament sigui totalment erroni, però hi ha que mirar i hi ha que fer alguna cosa perquè algun dia passarà alguna cosa. Perquè la gent per la costera baixen molt embalats i el que assona el morro algun dia se li dona el morro. I ho dic perquè tots els dies és per ahir.